Bona nit. El govern de les franqueses es mostra convençut que hi haurà un nou equip directiu quan comenci el pròxim curs a l'Institut El Tiler. Així ho ha expressat l'alcalde Juan Antonio Corchado en una entrevista al programa Busquem Respostes de BOTV. Corchado assegura que el govern municipal està en contacte amb el Departament d'Educació, a qui ha demanat celeritat per solucionar la situació. El departament, de moment, encara no confirma res i el professorat es manté a l'espera de la confirmació oficial. Amb aquest titular comencem, però en tenim més. L'Escaldàrium continua escalfant motors. Aquest dimarts al vespre a la plaça de la Font del Lleó s'ha omplert en un assaig obert. Un treball intern obert a la ciutadania perquè pugui descobrir els moviments de totes les danses en un dia de menys aglomeracions que el de la festa. Canovelles ja compta els dies per la Festa Major. Serà del 26 al 29 de juliol. En total, una vuitantena de propostes amb novetats, com el retorn de les activitats d'aigua que l'any passat van haver de limitar-se per la sequera. També la incorporació de la figura d'àrbitres al tradicional concurs de truites. Hi ha esports, fins a 142 nominats a la gala dels millors esportistes de Canovelles, una gala que va omplir el Teatre Auditori de Can Palots i que un any més es va dividir en dues parts. Una primera, on es van entregar els guardons als esportistes en les categories de base, i una segona, amb els premiats en categoria sènior i veterà. És dimecres 3 de juliol. Comencem l'Info Vallès. L'Ajuntament de les Franqueses confia que la situació de l'Institut El Tiler estarà solucionada quan comenci el curs al mes de setembre. Així ho ha expressat l'alcalde Juan Antonio Corchado en una entrevista al programa Busquem Respostes de BOTV aquest dimarts, on ha explicat que el departament té intenció de nomenar un nou equip directiu. El Departament d'Educació encara no confirma, però, si cessarà o no l'actual. Mentrestant, el professorat confia que resoldrà la situació, però està a l'espera d'una confirmació oficial. El govern de les franqueses es mostra convençut que hi haurà un nou equip directiu quan comenci el pròxim curs a l'Institut El Tiler. Així ho ha expressat l'alcalde Juan Antonio Corchado en una entrevista al programa Busquem Respostes de BOTV. Corchado assegura que el govern municipal està en contacte amb el Departament d'Educació, a qui ha demanat celeritat per solucionar la situació. Nosaltres hem demanat celeritat a la solució al departament, que són els que tenen la competència, perquè el que volem és que les nostres famílies al setembre sàpiguen quins són la seva direcció de l'escola i sàpiguen a qui s'han d'adreçar i que tot sigui correcte pels nostres alumnes. Perquè vostès creuen que hi haurà canvi de direcció abans del setembre. Això és el que passarà, ens han comunicat. A preguntes de BOTV, el Departament d'Educació de la Generalitat contesta que s'està treballant amb l'objectiu de tenir un inici de curs amb bon ambient al centre pel bé de la comunitat educativa, però no volen avançar cap altra decisió. Educació apunta que entén la petició de solucions urgents per part del govern municipal, però insisteix en que hi ha un procediment obert. En un comunicat publicat el passat 25 de juny, una cinquantena de professors del Tiler denunciaven viure una situació alarmant de pressions i persecucions per part de l'equip directiu que afectava la seva salut mental i emocional i que tenia conseqüències en la qualitat de l'educació als alumnes. Tres dies més tard, el dia 28, part del professorat, amb el suport d'antics docents del centre, es concentrava a les portes de l'institut, abans del darrer claustre del curs. Per la seva banda, el mateix dia, la direcció del centre enviava un comunicat a les famílies assegurant que totes les actuacions s'han dut a terme d'acord amb els principis d'integritat i transparència, que sempre s'ha intentat crear un ambient segur i respectuós i que s'han seguit els protocols de convivència.
La segona edició del Diveròmetre, una enquesta que fa la Diputació de Barcelona, constata la creixent preocupació de la ciutadania pels problemes de trànsit i de contaminació de les ciutats. Aquestes són algunes de les conclusions que s'extreuen, com dèiem, d'aquesta enquesta feta a ciutadania del Vallès Oriental. De mitjana, els 5 problemes més greus que destaca la ciutadania del Vallès Oriental són, aquí ho veuen, la neteja, els problemes de seguretat ciutadana, els que estan associats a l'accés a l'habitatge, en quarta posició els associats a la circulació i al trànsit, i per últim els problemes associats amb la immigració. En tots aquests casos són situacions problemàtiques que augmenten la seva representació en comparació amb l'última enquesta d'aquest Diveròmetre que es va fer ara fa un parell d'anys. Una enquesta que, entre d'altres, també destaca els serveis que la població del Vallès Oriental valora de forma més positiva i més negativa. Aquí en tenen un resum dels principals resultats. La Diputació de Barcelona ha tornat a tirar endavant una nova edició del Diveròmetre per segon any consecutiu. Les dades d'aquest any recullen canvis importants respecte a les respostes del Diveròmetre d'ara fa un any. La més rellevant és que creix la preocupació dels enquestats per la neteja, la seguretat o l'accés a l'habitatge, d'entre d'altres. En una primera fase de l'enquesta s'ha preguntat als ciutadans dels municipis de més de 10.000 habitants i a finals d'any es faran els més petits. Els serveis menys valorats tenen a veure amb l'accés a l'habitatge, pel que costa comprar o llogar-ne un, amb un 3,4, l'aparcament amb un 4,6 i les oportunitats de feina amb un 5,5. Pel que fa als serveis més ben valorats, hi ha l'enllumenat amb un 6,9, la recollida d'escombraries i reciclatge amb un 6,6 i el transport públic amb un 6,2. Precisament pel que fa al transport, ha augmentat el nombre de persones que diuen que es desplacen pel seu municipi caminant i aquelles que utilitzen el transport públic o altres mitjans com les motos o els patinets elèctrics. Sobre quines millores s'haurien de tirar endavant per deixar de fer servir el cotxe o la moto, els enquestats responen majoritàriament que caldria millorar el transport públic o posar més fàcils les coses a aquells que aposten per la bicicleta. Una de les dades més rellevants també és el grau de contentament dels ciutadans sobre la satisfacció per viure al seu municipi. Aquí un 82% està molt o bastant satisfet de viure-hi. El projecte Diveròmetre s'emmarca en l'interès de la Diputació de Barcelona en conèixer la percepció de la ciutadania sobre el seu municipi i els serveis que ofereix el seu ajuntament, amb tot es recullen dades que després són útils per prendre decisions des de la Diputació, però també des dels ajuntaments. Doncs precisament relacionat amb el problema de l'accés a l'habitatge, el Departament de Territori ha publicat avui al Diari Oficial de la Generalitat la declaració de 13 municipis del Vallès Oriental com a zones tensionades, entre ells Aiguafreda i Bigues i Riells del Fai. Ara faltarà l'aprovació per part del Ministeri d'Habitatge i Agenda Urbana perquè entri en vigor. El fet que siguin municipis declarats com a tensionats permetrà regular el preu del lloguer amb uns topalls màxims. Aquestes 13 poblacions se sumen a les 15 de la comarca que ja van ser declarades zones tensionades. Entre elles, Caldes de Montbui, Canovelles, les Franqueses del Vallès, la Garriga, Granollers i la Roca del Vallès. És un pas més en l'embridament del mercat, en treure l'habitatge de la lògica del mercat. És un pas més en la garantia del dret a accedir a un habitatge digne i, en definitiva, amb la construcció del dret a l'habitatge com a dret fonamental. La setmana passada els vam explicar que el procés de licitació de 4 parcel·les del sector N, el nou sector industrial de les Franqueses del Vallès, ha quedat desert. Doncs bé, ara l'Ajuntament obre un procés de venda directa d'aquestes parcel·les pel preu de sortida, sense haver de passar per una licitació, i afirma que està convençut que aquest cop hi haurà compradors. Després que quedés deserta la licitació de les 4 parcel·les del sector N, que l'Ajuntament de les Franqueses va posar a la venda, ara el consistori ha fet públic que obre un procés de venda directa a preu de sortida. Malgrat que la realitat és que tant en la primera licitació l'any 2022 com a la d'enguany cap empresa ni particular ha presentat la seva proposta, el govern municipal manté que la situació ha canviat i que és molt més favorable que abans, ja que les obres del sector estan molt avançades i que hi ha més compradors interessats en les parcel·les.
aquesta primera vegada que es va licitar, no hi ha, les obres d'urbanització no estaven ni tan sols començades. Ara sí que estan les obres d'urbanització començades, de fet estan pràcticament acabades, es preveu que cap al setembre ja estiguin totalment finalitzades, i això ha fet doncs, que moltes empreses i particulars estiguessin interessats i interessades en, doncs, en poder entrar en aquesta licitació. El que passa que a vegades doncs, si has de fer posar la fiança i fer alguns requisits, doncs, potser no ha donat temps, i confiem en que a partir d'ara s'obri la porta a poder tenir la venda directa i poder doncs, tenir efectivament les parcel·les venudes. En declaracions al programa Busquem Respostes de BOTV, Juan Antonio Corchado, alcalde del municipi, ha afirmat que el fet que ara els compradors no hagin de passar per un procés de licitació i optin a comprar les parcel·les pel preu de sortida no significa que el preu disminueixi o sigui diferent del previst originalment. No tocarem el preu, és un preu de mercat, ni està per sobre ni per sota. O sigui, és un preu que és de mercat completament, perquè hem fet un estudi de mercat precisament perquè sortissin al preu corresponent. Torno a dir, en un polígon molt més avançat, un polígon que està creant molta tensió i que és un dels potents, comptant el de Gerona, un dels més potents també de les franqueses en aquest cas. El govern municipal assegura que està molt tranquil i convençut que a finals d'any les quatre parcel·les ja estaran venudes. L'Ajuntament, doncs, compta que tindrà aquests diners per destinar-los a algunes de les accions contemplades al Pla d'Acció Municipal del mandat. Així, tot el consistori s'ha volgut avançar i trobar alternatives per a aquestes inversions que fins ara estaven condicionades a la venda de les parcel·les. Una d'elles és una subvenció de prop de 500.000 euros que ja ha concedit la Diputació de Barcelona. El consistori afirma que també està treballant per aconseguir més subvencions de la Generalitat. Adif invertirà 18 milions d'euros en els nous sistemes de gestió del trànsit ferroviari a l'R3, concretament al tram entre la Garriga i Parets, on s'estan executant les obres de desdoblament. L'actuació inclou instal·lacions de seguretat i senyalització amb el sistema bloqueig automàtic banalitzat, un sistema que permet la circulació de trens per via doble en qualsevol de les dues direccions i sentits. Segons Adif, l'objectiu és aconseguir una major flexibilitat i regular del trànsit ferroviari, maximitzant la capacitat de la infraestructura. Mentrestant, continuen les obres de desdoblament de la línia amb actuacions que no afecten la circulació de trens, com ara la instal·lació de pilars i estreps dels nous viaductes o la construcció dels nous passos soterrats entre les andanes de les estacions. I el Departament de Territori ja ha començat les obres per instal·lar pantalles acústiques a la C-17, concretament als nuclis de Can Duran, a Canovelles, i de Cal Pastor, a Granollers. L'objectiu és reduir l'impacte sonor provocat pel trànsit en diversos habitatges que hi ha a la zona. A l'àmbit de Can Duran s'instal·laran 515 metres de pantalles de 3 metres d'alçada entre els dos sentits de la carretera. Unes es col·locaran al costat del voral i altres sobre els murs de l'enllaç amb la C-352. A Granollers l'actuació es farà a l'entorn del quilòmetre 21. S'instal·laran pantalles en el marge de la calçada Sentit Barcelona, protegides per unes noves barreres de seguretat. Les obres pressupostades amb 1,5 milions d'euros s'allargaran entre 4 i 6 mesos i comportaran diverses afectacions al trànsit, com ara el tancament de l'accés a la C-17 direcció Vic des de la Ronda Nord de Canovelles. I l'Ajuntament de la Roca ha organitzat aquest dimarts una sessió participativa oberta a la ciutadania per definir els usos de la rectoria vella de Santa Agnès. El govern està tirant endavant els primers passos per acabar rehabilitant aquest espai i convertir-lo en un nou equipament públic apte pel seu ús. Des de principis d'any, l'Ajuntament de la Roca està treballant en el procés per rehabilitar la rectoria de Santa Agnès. Aquest edifici històric de 3 plantes s'ha de convertir en un nou equipament públic. Els usos que tindrà l'espai s'estan definint amb un procés participatiu. Aquest dimarts s'ha fet una trobada amb la ciutadania i les entitats. Hi ha molts equipaments que estem intentant reformar i en diversos, els joves, entitats i també aquí la rectoria, doncs hem obert processos de participació ciutadana perquè el resultat que en surti sigui el més ajustat doncs, a les necessitats que té la població, i també perquè nosaltres partim de la base de que aquests edificis també són molt propietat de la gent, no? Aquesta propietat patrimonial, i per tant és molt important que el que s'hi faci sempre sigui una miqueta doncs, anant de la mà d'ells.
Aquesta ha estat la segona part d'un procés participatiu que va començar al maig amb una primera trobada entre el govern i la resta de partits de l'oposició. L'objectiu és que les conclusions que s'extreguin al final del procés siguin un equilibri entre les propostes sorgides dels partits polítics i les idees de la ciutadania. És el lloc idoni, crec, per fer doncs, un hotel d'entitats o alguna cosa així, doncs, que la gent, tot el poble, pugui fer servir ja sigui tant les entitats com que hi hagi espais de reunions, com que hi hagi espais d'exposicions, com que hi hagi un bar on la gent pugui emplaçar-se i que quan arribis de treballar doncs et puguis parar aquí perquè saps que te trobaràs amb el veí o amb l'amic, no? I d'aquesta manera és una mica de tegir el teixit cultural, no? Les idees sorgides en aquest procés participatiu serviran per complementar el projecte executiu de l'obra que, segons les primeres estimacions, tindrà un pressupost de prop de 2 milions d'euros. En aquest últim mes s'ha registrat un augment de casos Covid dins la regió Barcelona Metropolitana Nord, on s'inclou el Vallès Oriental. Els professionals de la salut expliquen, però, que no es tracta d'una situació alarmant, ja que bona part dels casos detectats són lleus. La regió Barcelona Metropolitana Nord, dins la qual se situa el Vallès Oriental, ha notat un augment en el diagnòstic de casos Covid. Segons el Sistema d'Informació per la Vigilància d'Infeccions a Catalunya, durant l'última setmana de juny es van diagnosticar 1.749 casos, 1.277 més que l'última setmana de maig. Tot i el repunt, des del Centre d'Atenció Primària Vallès Oriental asseguren que tots els casos són lleus i que el nivell d'activitat assistencial del centre no ha augmentat respecte a l'activitat habitual. És veritat que epidemiològicament hem tingut un repunt, però pel que estem veient al llarg de postpandèmia, aquests últims 4 anys, sempre per aquest període de Sant Joan i després Nadal, és quan tenim una mica més de repunt, que coincideix moltíssim en quan la gent i les persones ens relacionem més i tenim molta més vida social. Des del centre d'atenció primària, encara que, tal com asseguren, la situació no és alarmant, continuen recomanant una sèrie de mesures per tal d'evitar el contagi. Sobretot la mascareta quan tens símptomes, la higiene de mans i ser previsor amb aquestes coses. I torno a fer molta insistència en que quan tens qualsevol símptoma de patologia, sigui Covid, una grip o el que sigui, evitar anar a veure les persones, els avis de casa, no? O les persones que tinguin una patologia crònica. A banda d'aquestes recomanacions, els experts insisteixen també a dur el carnet vacunal del coronavirus al dia, ja que mantenen que és una eina de defensa molt important. Es nota molt la vacunació, tot s'ha de dir, perquè sobretot els grups dianes de vacunació que més incidència fem, que són els PCCs, els MACs, els crònics i els majors de 60, que s'han vacunat, es nota, perquè la sintomatologia és molt més lleu. El Centre d'Atenció Primària Vallès Oriental recorda que el coronavirus encara conviu amb nosaltres i que és molt important seguir els consells i ser curosos per tal de prevenir-ne el contagi. També en l'àmbit sanitari, l'Hospital General de Granollers ha dut a terme amb èxit la primera cirurgia microgràfica de MOS, una tècnica que està especialment dissenyada per tractar tumors cutanis que no es veuen a ull nu. Ara es poden tractar des de Granollers i així s'evita el desplaçament fins a Barcelona dels pacients de la comarca. Els avançats recursos audiovisuals instal·lats als quiròfans de l'Hospital de Granollers han permès al Centre de Salut Vallèsà realitzar per primera vegada una cirurgia microgràfica de MOS. Gràcies a aquests recursos i un sistema de treball virtual, ara els pacients amb determinats càncers de pell que necessitin ser intervinguts amb la tècnica de MOS no hauran de desplaçar-se fins a l'Hospital Clínic de Barcelona i es podran operar a la comarca. La cirurgia microgràfica de MOS és una tècnica per la qual els dermatòlegs extirpem de manera més acurada i més fiable els tumors, sobretot de la zona facial. Hi ha tumors, carcinomes, que són molt ben definits, que són com una boleta molt ben definida, que aquests són molt relativament fàcils d'extirpar perquè es veuen molt bé els límits i no cal fer-ho amb cirurgia de MOS. Però després hi ha tumors que són infiltrants, que tenen prolongacions, que són que creixen d'una manera molt més irregular, que realment extirpar-ho tot no es pot fer si no es fa amb aquesta tècnica perquè són invisibles a la vista. Abans cal recórrer al microscopi, no?
La tècnica de Moos es basa en l'eliminació progressiva del tumor en capes molt fines, les quals són examinades sota el microscopi pel patòleg, qui realitza un mapatge digital del tumor i indica al dermatòleg l'extensió d'aquest o quan no es detecten cèl·lules canceroses i el tumor queda completament curat. Clar, la tècnica de Moos exigeix la col·laboració, el treball conjunt del cirurgià dermatològic, que som els dermatòlegs, i dels patòlegs i els tècnics d'anatomia patològica. Perquè la mostra es va processant per capes, per etapes, i constantment cada etapa es processa en temps real, al costat, amb uns talls especials, amb un processament especial, llavors cal la col·laboració del patòleg, que està constantment mirant al microscopi les etapes. És una tècnica doncs, especialment acurada per assegurar que el tumor queda completament curat i que la repercussió funcional i estètica sobre la zona operada és la mínima possible. L'ús de les càmeres i pantalles integrades als quiròfans del centre granollerí que registren i transmeten imatges en temps real també faciliten la integració de les dades en l'historial clínic del pacient. L'Ajuntament de la Garriga ha capturat 223 coloms durant la campanya de control de la sobrepoblació d'aquests animals. L'objectiu és evitar problemes de salubritat i despeses addicionals de neteja. La campanya s'ha dut a terme entre abril i juny. Durant aquests mesos, l'Ajuntament ha col·locat dues gàbies al terrat de l'Ajuntament, on s'han atrapat 95 coloms, una a Can Raspall, on se n'han capturat 66, i una en una comunitat d'habitatges del carrer Consell, on se n'han atrapat una seixantena més. La Fàbrica de les Arts Roca Umbert de Granollers viu ja l'ambient de l'obert per vacances. Hores d'ara s'hi està fent la primera activitat d'aquest programa d'actes especial per les vacances. Parlem de la Pedra de Fusta, un espectacle de la companyia EIA que està seguint en directe el nostre company, l'Oriol Sánchez. Explica'ns, Oriol, com és l'ambient hores d'ara a Roca Umbert. Bon vespre, Clàudia. Doncs ens trobem a la Tèrmica, davant de la Tèrmica, a Roca Umbert Fàbrica de les Arts, on al darrere nostre ara mateix s'està fent el primer espectacle de la programació d'estiu de Granollers aquí a Roca Umbert Fàbrica de les Arts. L'espectacle és La Pedra de Fusta i és de la companyia de circ, la EIA. Doncs aquesta companyia, l'espectacle es diu La Pedra de Fusta, precisament perquè es van trobar un dia una pedra, el que semblava una pedra en un penya-segat a Cantàbria, i el que es van adonar quan la van agafar era que era un tros de fusta desgastat pel pas del temps. Amb aquesta idea el que volen fer és que el públic no sigui aquest tros de fusta del que no se n'adona ningú i que intervinguin en l'espectacle, com podem veure al darrere nostre. Ara mateix bé, no hi ha ningú enmig de l'espectacle, però fa uns moments estaven enmig de la pista amb una pedra al damunt del cap i, com us dèiem, aquesta és la idea de que la gent es faci visible perquè al darrere seu pot haver-hi una història com el d'aquest tros de fusta amb el qual s'ha fet un espectacle de circ. Us deixem uns instants amb aquest espectacle. Tornarem d'aquí uns minuts a Roca Umbert per veure com segueix aquest primer espectacle de l'Obert per Vacances a la Fàbrica. Nosaltres seguim endavant a l'Info Vallès. El Vallès Oriental té 1.900 hectàrees per produir electricitat fotovoltaica sobre terrenys de baix impacte. Aquest visor cartogràfic, elaborat per la Diputació de Barcelona, analitza 776.300 hectàrees de la província de Barcelona, de les quals n'exclou 700.000 per la instal·lació de fotovoltaica.
fotovoltaiques pel seu valor natural, paisatgístic i agrícola. La resta són les que qualifica d'hectàrees òptimes. Al Vallès Oriental en són, com dèiem, 1.900 i corresponen a espais que han quedat degradats per l'activitat humana, com antigues pedreres. Les àrees urbanes no pavimentades i sense edificacions i els sòls urbanitzables no desenvolupats. Per l'elaboració del visor, la Diputació ha comptat amb agents del territori com Unió de Pagesos. El mapa incorpora propostes per salvaguardar més superfície agrícola, inclou una categoria, la de potencial baix, per indicar que un terreny té usos agrícoles, se situa en una zona de protecció especial definida en el planejament territorial o s'ubica dins d'una superfície d'hàbitats. El pas de la fase d'excepcionalitat a la d'alerta per sequera des del passat divendres ha comportat la flexibilització de mesures d'estalvi d'aigua en els municipis del sistema Ter Llobregat. Un exemple és la reobertura de la zona d'autocaravanes de la Garriga, que l'Ajuntament va tancar a mitjans de març per reduir el consum d'aigua d'aquests vehicles. Un atac vandàlic, a més, va fer malbé la font d'aigua que utilitzaven els usuaris per omplir el dipòsit de les autocaravanes. Ara l'espai torna a comptar amb subministrament d'aigua i lloc per abocar aigües grises i negres. El govern, a més, treballa per aprovar una ordenança que reguli l'ús d'aquest espai, on les autocaravanes no s'hi poden instal·lar més de 48 hores. En règim per la normativa supramunicipal, que el que ens diu és que no poden estar més de 48 hores les autocaravanes allà, però és cert que no tenim una ordenança municipal que reguli. Llavors el que fem, el que farem en els propers plens, és aprovar aquesta ordenança per regular l'estada allà i també per dotar de més eines la zona d'autocaravanes, perquè volem que encara sigui un aspecte que ens aporti més visitants al nostre municipi. L'Escaldàrium continua escalfant motors. Aquest dimarts al vespre a la plaça de la Font del Lleó de Caldes de Montbui s'ha omplert en un assaig obert. Un treball intern obert a la ciutadania perquè pugui descobrir els moviments de totes les danses en un dia de molta menys aglomeració que el de la Festa Grossa. O sigui, nosaltres és un assaig normal. Últimes instruccions a bruixes i diables abans de l'assaig obert de l'Escaldàrium. La consigna de la directora és clara. És un assaig com els de les darreres setmanes, però hi haurà persones al mig. Cal que tothom actuï, com ho farà el dissabte 13 de juliol a les 12 de la nit. Aquest és el segon any que la Comissió Escaldàrium fa un assaig obert per donar a conèixer a la població el funcionament de les danses i de la festa. Bàsicament és un assaig en el que volem que la gent pugui preguntar-nos si tenen dubtes, sobretot també sàpiguen, puguem explicar-los també com actuar a cada dansa, com obrir pas, ajudar els personatges que surten i també doncs, fer-se una idea al final doncs, amb la dansa, amb la plaça plena de gent, és impossible moltes vegades de saber què està passant. Amb la plaça buida doncs, veus les bruixes, per exemple, veus Lucifer i a Diablesa, veus què està passant a cada moment i et fas una idea de la festa, bàsicament, no? Petits canvis que a simple vista són imperceptibles, com un punt d'encesa més a la primera dansa, que passa de 3 a 4, i que són vius fins ben bé l'últim dia abans de la festa. Però nosaltres, clar, hem hagut de fer aquests canvis i ens hem hagut d'adaptar, i de fet són aquests canvis que fins al dia de l'Escaldàrium o inclús potser de l'assaig general no tenim del tot tancats, perquè quan tens les tarimes, l'estructura, els dipòsits de l'aigua i tot això, pot ser que algunes ubicacions acabin canviant una miqueta. L'assaig obert també permet veure detalls que amb la plaça plena poden passar desapercebuts, com la salutació de la Godra a Lucifer i la Diablesa abans del bram de la Quimera. I alhora assajar moviments que són importants per la seguretat el dia de la festa, com el moviment sota el pali, que ha de ser de baix a dalt, és a dir, del Victòria al Broquetes. Les ganes de festa es perceben a 10 dies de la seva celebració. De fet, falta, avui som dia 2, falten 11 dies per l'Escaldàrium. Estem en un punt que està ja tot l'engranatge, ja funciona tot, està tot ja preparat, tot a punt. Estem polint els últims serrallets, però ja ho tenim tot embastat i tot a punt per l'Escaldàrium. L'assaig és, evidentment, sense l'orquestra, sense el foc i sense l'aigua. Només hi ha hagut foc als bolsos de les bruixes, però la falta dels ingredients principals no ha impedit que desenes de persones saltessin sota un foc imaginari.
I d'una festa a una altra, perquè Canovelles ja compta els dies per la festa més multitudinària de l'any. Parlem de la Festa Major. Serà del 26 al 29 de juliol, amb activitats prèvies que ja començaran dies abans. En total, una vuitantena de propostes. Entre les novetats, el retorn de les activitats d'aigua que l'any passat van haver de limitar-se per la sequera. També la incorporació de la figura d'àrbitres al tradicional concurs de truites. Compte enrere perquè Canovelles es vesteixi de Festa Major, la festa dels cans i de les ovelles que enguany promet una vuitantena d'activitats. Serà del 26 al 29 de juliol, tot i que les activitats prèvies ja començaran el dia 19. No hi faltaran les propostes més tradicionals com la botifarra amiga, el jamón jamón o la tapa solidària. Les activitats d'aigua com la catxarrada, el gran partit de futbol o la holy party tornaran a realitzar-se sense restriccions per la sequera. Entre les novetats, la creació d'una nova figura al multitudinari concurs de truites, la dels àrbitres, que vetllaran perquè no es produeixin actes incívics. Pensem que si són 140-150 grups, cada grup són 6 persones, estem parlant de 800-900 persones cuinant. Llavors, ens trobem de tot en aquesta activitat. Cuinant i de festa, perquè a més de ser el concurs de truites, és un carnaval, llavors és festiu i a més és Festa Major, és triple festiu. Les inscripcions es limitaran a 140 grups. En cas de superar aquesta xifra, es faria un sorteig. I més novetats perquè el col·lectiu Intoxicades canvia el concert de nits pel Tardeo. També s'afegeix a la festa el Gastrofest de la Comi. Les nits tindran com a cap de cartell la cantant, compositora i actriu malaganya Diana Navarro. També pujaran sobre l'escenari de la plaça de la Joventut la Loca Histèria, el DJ Adrià Soler, el show de Rec 105 i l'orquestra Pirata. És una de les millors festes de la comarca. No només per la programació, que jo penso que és una programació que toca totes les edats, sinó també per, com dèiem, per el moment que passa en el nostre municipi, la cohesió aquesta que es produeix, no? El pregó anirà a càrrec del Club Atletisme Canovelles, que enguany celebra 25 anys, mentre que aquest any els relats de Festa Major sortiran dels bolígrafs de 3 infants de l'escola Jacint Verdaguer. Em sento molt emocionat, ja que aquest és la primera Festa Major que faig. Jo tinc molta vergonya i vull treure. M'agrada molt participar en les activitats que fa el poble, l'escola, etc. Sempre ha estat bé persones que són escriptores o persones que d'alguna entitat que els hi agrada la Festa Major, i enguany hem decidit, o aquest any, hem dit pues, que volíem que fos mirada infantil. Precisament l'any que ve l'escola Jacint Verdaguer serà l'encarregada de fer el pregó, coincidint amb els 50 anys del centre i amb els 25 de la Festa Major de Cans i Ovelles. Una festa que serà més especial que mai i que l'Ajuntament ja comença a preparar. Els Diables, els encendraires de les Franqueses del Vallès estrenen aquesta setmana un mural per commemorar els 30 anys de l'entitat. Ara, una de les façanes del local de la colla, situat a la plaça de l'Ajuntament, està omplerta de diables, forques, timbals, gralles i, sobretot, molt de foc. Pintat sobre el mur, també es poden trobar els protagonistes de la imatgeria festiva de l'entitat, les Bèsties de Foc, el Cabró i el Closquetes. El mural ha estat creat pels artistes de David Vinagre i Arnau Mayoral, i vol servir tant per celebrar aquest aniversari com per omplir l'edifici de color per poder continuar, com diuen, fent història dins la cultura popular. Fem, com dèiem, és tornar a connectar en directe amb la Fàbrica de les Arts Roca Umbert de Granollers, on s'hi està fent el primer espectacle de la programació de l'Obert per Vacances a la Fàbrica de les Arts. L'Oriol Sánchez ho està seguint. Doncs tal com deies, aquí al darrere continua aquest espectacle, aquesta la pedra de fusta, aquest espectacle de circ que s'està fent aquí davant de la tèrmica, però volem parlar d'aquesta programació d'estiu que es farà també aquí a Roca Umbert i que
s'allargarà durant tot el mes de juliol i ho volem fer amb Sandra Arissa, de responsable d'aquí de Rock on Verre. Explica'm una mica, comencem els dimecres amb espectacles de circ contemporani. Per què heu decidit aquesta opció? Exacte, comencem dimecres de juliol amb circ contemporani i els dijous amb música. El que volem oferir és una oferta cultural de, seguint les línies de treball, una de les línies de treball de Rock on Verre. Durant l'any tenim companyies de circ i espectacles, bueno, concerts de música que passen a la Sala Nou Veu, per exemple, o als centres de moviment, que és un lloc on es creen els espectacles, no? Llavors aprofitem aquest estiu i tots els estius per poder mostrar part de les companyies que passen. Explica'm, perquè ara ens trobem davant de la Tèrmica, de l'espai de la Tèrmica. No sé si aquests espectacles de circ es faran els dimecres, es mouran per diferents llocs de Rock on Verre o serà aquest a l'escenari principal. Explica'm una mica com anirà tot plegat. Tenim un lloc principal, que serà el centre neuràlgic de l'activitat. És on hi haurà food trucks, música, un espai per estar i per disfrutar i per gaudir els vespres d'estiu. I llavors, a les 8, els concerts sempre estaran en aquell espai. I al circ hi ha dos dies que ens extenem a la fàbrica i anem a altres llocs i dos dies que passaran al mateix espai. Això que explicaves ara mateix, que no només hi ha els espectacles de circ i també hi ha altres propostes, què es poden trobar en aquest altre espai que està davant del centre, bueno, de l'espai d'arts aquí a Rock on Verre? Què és el que, quines propostes trobarà la gent? Mira, trobarem una instal·lació artística al centre, a l'espai d'arts, disculpa, que allà és una instal·lació artística participativa on les famílies, sobretot nens i nenes, poden interactuar. De l'Ariadna Guitera i Guiteres, i és una experiència que no té sentit que te l'expliqui. I llavors també tenim això, el que t'he dit, música en directe, acompanyada de música ambient per col·lectius i DJs de la ciutat, i oferta gastronòmica, per tant un mix de cultura i gastronomia. Ja per acabar, valorem com estan en aquest primer tret de sortida avui, com aquest espectacle aquí al darrere, la Pedra de Fusta. Com ho veus plegat? Bueno, contentes. Podeu veure que estem contentes. És el segon any que consolidem aquesta estructura de programació i creiem que la gent ha respost molt bé. La prova és aquesta i contentes de començar així. Doncs moltíssimes gràcies. Doncs ja ho veieu aquí al darrere. Ara hi ha silenci perquè aquest espectacle encara continua i per si esteu a casa i encara voleu gaudir d'aquesta experiència, a recordar-vos que fins a les 11 del vespre hi ha obert aquest espai també amb food trucks i amb música, com dèiem, aquí al costat del Centre d'Arts, bueno, aquí a Rock on Verre. I abans dels titulars d'esports, una notícia d'última hora relacionada amb el primer tema amb el que obríem aquest Info Vallès. Novetats en el cas de l'Institut El Tiler, perquè el coordinador pedagògic Jordi de la Torre ha anunciat a través d'un vídeo a les xarxes socials que el Departament d'Educació l'ha cessat. Diu que marxa content de la feina feta i d'haver conegut els seus alumnes. És el primer cessament de l'equip directiu que ha transcendit després que l'alcalde de les Franques, Juan Antonio Corchado, expliqués ahir en una entrevista al Busquem Respostes de BOTV que el departament havia pres la decisió de canviar la direcció del centre. Demà a l'Info Vallès els podrem ampliar tota aquesta informació. I ara sí, de seguida el temps, però abans repassem titulars d'esports. Fins a 142 nominats a la gala dels millors esportistes de Canovelles. Una gala que va omplir el Teatre Auditori de Can Palots i que un any més es va dividir en dues parts. Una primera, on es van entregar els guardons als esportistes en les categories de base, i una segona, amb els premiats en categories sènior i veterà. I qui també ha rebut un premi, en aquest cas un reconeixement de la seva ciutat, és el jugador de l'Associació Esportiva Granollers de Bàdminton, Carlos Piris, que ha aconseguit el seu tercer títol consecutiu de campió d'Espanya de dobles masculí.
Doncs com ara mateix els explicàvem, 142 nominats a la gala dels millors esportistes de Canovelles, una gala que ahir va omplir el Teatre Auditori de Can Palots i que un any més es va dividir en dues parts, una primera amb l'entrega dels guardons als esportistes de les categories de base i una segona amb els premiats en categories sènior i veterà. El Teatre Auditori de Can Palots ha acollit un any més la gala dels millors esportistes de Canovelles, una vetllada que manté el format engegat fa uns anys, amb una primera part dedicada als reconeixements de les categories de base i una altra on es premien els esportistes de les categories sènior i veterà. Una nova edició que ha tornat a deixar petit l'Auditori de Can Palots, que ha comptat enguany amb les actuacions de dos grups de ballarines i ballarins i en la que hi han participat com a convidats d'honor el jugador professional d'handbol Pol Amores i l'atleta Marta Mitjans. Cada any intentem donar un passet més, no? Aquest any hem tingut la sort de poder nominar 142 esportistes i bueno, sempre intentem ficar cosetes noves en balls, com he pogut veure, actuacions musicals i res, el més important que també són nois i noies de Canovelles i que algú que també nosaltres volem impulsar, no? A 6:45 de la tarda ha començat la gala dedicada als esportistes de base amb premis per Alexandra Parra i Maria Naranjo del Brooklyn Les Franqueses en iniciació femení, David López, del Canovelles Bàsquet Club en iniciació masculí, Alba Salvatierra, del Club Atletisme Canovelles en promoció femení i Guillem Quartero, del Club Atletisme Canovelles en promoció masculí. A banda, també s'ha reconegut el programa d'esport i salut Gent Gran Activa, així com l'equip de vòlei de l'AEE Belulla, primer equip de vòlei de Canovelles. Els equips infantil 1 masculí, infantil 2 masculí, cadet 2 masculí i júnior 2 femení del Canovelles Bàsquet Club pel campionat de Lliga i a l'equip sub-16 femení de relleus del Club Atletisme Canovelles, campió de Catalunya 4x300. A títol individual també s'ha reconegut a Damaris Lloret, tercera del món de Muay Thai a Tailàndia, a Roc Mitjans, sotscampió del món de Muay Thai també a Tailàndia, i a Alba Valentí, única jugadora femenina de la Unió Esportiva Canovelles de la temporada 2023-2024. Pel que fa a la vetllada d'adults, els premiats han estat Aitana Navarro, del Natació Granollers de la secció de Natació Artística, i Marc Monedero, del Mallorca Juvenil de Futbol en Tecnificació, Cristina Rodríguez, de l'equip Special del Club Handbol Canovelles, i Dani García, de la selecció catalana de bàdminton en la categoria de millors veterans, Núria Barberia, del Club Atletisme Canovelles, Lucía Granado, del Club Handbol Canovelles i Antonio Lázaro, del Club Handbol Canovelles, com a millors entrenadors, i a Marta Mera, de l'Handbol Platja Canovelles i jugadora del CAC 7 Balomano Granollers, i Carles Cuixart, del Club Bàsquet Granollers, com a millors esportistes sèniors. Canovelles no s'entén sense l'esport, no? I avui és un dia molt important per nosaltres, un dia que ho tenim marcat en el calendari i marcat en vermell, no només per donar visibilitat als guanyadors, sinó a tota la gent que fa possible i que dia tras dia fa la pràctica de l'esport. I també el que volem també impulsar molt, que estem treballant en un projecte molt important aquest 2024, és treballar amb el tema de dona i esport, una cosa que pensem que és molt important i que és el que som, no? Un poble que aposta molt per l'esport. En aquesta ocasió s'han fet diversos reconeixements especials. El Club Atletisme Canovelles pel seu 25è aniversari, el Club Petanca Canovelles pel seu 40è aniversari, el Servei d'Activitats Esportives de l'Ajuntament pel seu 40è aniversari també, el Club Petanca Canovelles per l'ascens a divisió d'honor de l'equip femení i de l'equip A masculí i per la victòria a la Lliga del Montseny per tercer any consecutiu, l'equip sub-20 femení del Club Atletisme Canovelles, subcampiona d'Espanya a cross i 13è a la Copa d'Europa. A títol individual s'ha atorgat un reconeixement a Laia Atanasio per la seva gran temporada amb el primer equip de futbol de l'Esport Club Granollers, a Miki Matutano pels resultats del Campionat d'Espanya de paraescalada, a José Manuel Rodríguez pel seu grup d'entrenament d'atletisme i a Biel Gasol pels resultats als Campionats de Catalunya i d'Espanya de natació. Una gala que ha començat amb un minut de silenci per les darreres morts per violència masclista i ha acabat amb un pica-pica per tothom. I qui també ha rebut un premi, en aquest cas un reconeixement de la seva ciutat, és el jugador de l'Associació Esportiva Granollers de Bàdminton, Carlos Piris, que ha aconseguit el seu tercer títol consecutiu de campió d'Espanya de dobles masculí.
Carlos Piris, de l'Associació Granollers Esportiva de Bàdminton, ha rebut aquest dimarts al vespre el reconeixement de la ciutat de Granollers per l'èxit aconseguit al Campionat d'Espanya, celebrat a Cartagena el passat mes de maig. Piris es va proclamar campió d'Espanya en dobles masculí fent parella amb el granadí Rubén García, imposant-se a la final a la parella formada per Jacobo Fernández i Daniel Franco, a qui van derrotar per un clar 21-16 i 24-22. La veritat és que ara mateix estem en un nivell internacional que molt poques parelles a Espanya estan, només hi ha 4 o 5 parelles al top, per dir-ho així. Llavors, sí que és veritat que a partir de semifinals, la final sobretot, va ser un partit complicat perquè vam jugar contra rivals amb els que entrenem també al CART, allà a Madrid. Llavors, va ser una competició una mica dura, sí. El jugador granollerí va disputar també el Campionat d'Europa absolut en dobles masculí, celebrat a Alemanya el passat mes d'abril. Un europeu que va finalitzar en la 9a posició de la general. Una trajectòria que l'ha fet mereixedor d'aquest reconeixement. Doncs un orgull i un agraïment a la ciutat, a l'Ajuntament, perquè bueno, està bé, trobo molt bé que es facin aquest tipus d'agraïments i d'actes per valorar una mica l'esport de la ciutat i els esportistes. Llavors, molt content. Es dona la circumstància, a més, que aquest és el tercer títol consecutiu de Carlos Piris en dobles al Campionat d'Espanya. Entre els dies 3 i 6 de juliol de 1994, un gran incendi va cremar els cingles de Bertí afectant municipis com Bigues i Riells del Fai. Aquests dies es compleixen 30 anys d'aquella tragèdia. Avui, a la notícia d'arxiu, recuperem la crònica que van fer a BOTV en motiu dels 20 anys d'aquell incendi. Són imatges del 4 de juliol de 1994. Un gran incendi forestal va devastar bona part dels cingles de Bertí. Aquest divendres es compleixen 20 anys d'aquest desastre natural que va arrasar unes 2.700 hectàrees de bosc al Vallès Oriental. El foc segueix ben viu en la memòria dels qui ho van viure. Can Batlles és una de les masies de Riells del Fai que va quedar del tot rodejada pel foc. El més perjudicat van ser les oliveres. Algunes de centenàries es van perdre per sempre. D'altres han revifat amb el pas dels anys, però encara s'hi percep el rastre del foc, com en aquesta escorça. I s'apaga, les oliveres les apagàvem, i doncs cap d'una estona tornava a sortir la llamarada, perquè doncs a dintre va quedant el foc, i allò doncs va cremant, i cap de 2 o 3 dies encara continua cremant. Dues dècades després, l'alcalde dels Focs i l'actual alcalde de Bigues i Riells es troben a la parada, un dels llocs més perillosos. Aquí van convergir el foc que venia de Sant Feliu de Codines amb el de la cinglera de Riells, i alhora era un punt on es veia la gent fugir de les flames. Aquí es podia veure com una processó de molts veïns de Riells, com amb la gàbia de l'ocell o amb el gos o amb el gat, anaven tirant carretera avall per fugir de les brases, perquè el foc els arribava a casa seva i perquè no hi havia la seguretat de poder-ho explicar. Com a alcalde, el gran repte va ser aconseguir mitjans, coordinar els serveis i controlar els voluntaris. I aquell dia, recordaré mentre es visqui, que a tot el país hi van haver 62 incendis. Vull dir que la tragèdia estava que tu trucaves, que estaven desbordats i que no podíem fer res i que ens havíem d'espavilar nosaltres. Al final n'aprenem de preveure les coses i de l'experiència, i en aquest cas doncs, el que en queda de positiu doncs, és l'experiència d'haver-ho viscut de prop i haver-ne pogut aprendre. Ara tenim un simulacre que fem cada any, en el qual revisem doncs, tots els telèfons, activem tots els grups d'actuació, tenim protecció civil que abans no en teníem, i d'alguna manera ara el que passa és el que no va passar aquella vegada, que tothom sap quan passa alguna cosa on ha d'anar i què ha de fer. Una vivència com aquesta, diuen, no s'esborra mai més. Per tal de rememorar-ho, el municipi està preparant una exposició que recopila tot el que va passar, tant amb els incendis com amb les riuades, que l'octubre també compliran 20 anys.
El 22 de juny el grup de la Garriga d'Osminguet es va retrobar dalt d'un escenari a les Borges Blanques. Un concert molt especial que van seguir centenars de persones, entre elles tres ballesans amb qui hem pogut parlar. Amb ells hem conversat de l'experiència, de com van viure aquesta experiència davant d'aquest esperat retrobament. Aviam, vam decidir amb la colla d'amics de tota la vida anar a veure els Dosminguets perquè feia, no sé, més de 20 anys que no tocaven i era el grup que ens agradava a nosaltres quan teníem, doncs, això, 20, 20 i pocs anys, era el grup que agradava la colla. De fet, vam passar tot un any que vam anar a tots els seus concerts, em sembla que van ser 12 concerts o 13 concerts en un any, i ens agradava molt. El meu company, l'Hilari, i jo som uns fans de sempre de Dosminguet i precisament doncs, són el grup principal de l'època en què ens vam enamorar. No? Llavors havíem ballat les seves cançons, els seus ritmes. Jo els Dosminguet els havia fotografiat quan actuava fa 30 anys, quan actuaven ja com a grup, a partir de l'accident i d'una determinada circumstància, fa 20 anys es van separar. Jo quan vaig veure que es tornaven a reunir vaig pensar que era un bon moment, que jo penso que això s'havia de documentar com a document històric per tenir-ho a la Garriga. La gent jove d'ara no, evidentment no ho sap o no té per què saber-ho, però aquest grup fa 20 i pico anys era molt important i se sentia molt i era un exponent del que es feia aquí a casa nostra, no? al Vallès, a la Garriga en concret. Per mi són cabdals. Hi ha hagut molts grups que ara ja no existeixen i que m'han agradat, però Dosminguet van ser els que van introduir aquesta fórmula de la rúmbia, no? I van fer unes cançons que arribaven molt a la gent, tant per la lletra com per la música. Home, jo penso que és el grup en projecció, a part de Gertrudis, és el grup que ha tingut la projecció més important, la que ha portat el nom de la Garriga per tot arreu. Penso que la gent que estava entre el públic, a part que estava a petar, hi havia 6.000 persones, jo estava a rebentar, jo que estava dintre del fossar dels fotògrafs i tenia la gent de la primera fila que estaven implicadíssims, cantaven totes les cançons, s'ho sabien tot. Hi havia gent de tot el país i de totes les edats que cantava les seves cançons amb la lletra completa, ballava, fins i tot la gent que viatjàvem en furgoneta, doncs vam estar junts dormint, els de Granollers, per poder celebrar més la festa. Va ser una sensació molt, molt bonica, primer per estar tota la colla junts fent una cosa que havíem fet molt quan érem jovenets i tal, i després també per la música, no? Que et reconnectava amb aquesta època, ens va reconnectar amb moltes històries del passat, amb moltes anècdotes, moltes aventurilles que vam viure i ens va servir per això, no? Per passar un cap de setmana del que se'n diu un remembering. No? Bueno, ja començant, que en aquella època tot es fotografiava en pel·lícula, en el meu cas, no, el digital no existia, i tot el procés que hi havia al darrere, tots eren molt més joves, tots tenien cabell, la majoria, i tots tenien, bueno, era diferent. Va ser transportar-nos en aquella època amb moltes cometes, perquè evidentment ja no tenim 20 anys, la cosa ha canviat, però realment la sensació va ser la mateixa, de felicitat i de passar-nos-ho bé i un bon rotllo que transmet la seva música i la veritat és que ens va agradar molt i de fet ja estem dient a veure si tornen a repetir perquè ens agradaria tornar a veure'ls. La que vam saber que doncs, feien aquest concert únic per la cafeteria Eslàvia, les Borges Blanques, doncs vam córrer a comprar les entrades i per tant no ens vam quedar sense. Si ens haguéssim quedat sense, la veritat és que hauríem patit molt. No sabem si tornaran a tocar plegats. I davant de la possibilitat de que no tornin a fer-ho, jo volia tenir aquestes imatges. El problema d'aquest grup és que un és la bateria, el Vilar de Bo és el que toca la bateria i sempre queda a darrere de l'escenari. Llavors és molt complicat, però no dir impossible, que en la mateixa fotografia, al moment del concert, surtin tots tres plegats. És l'únic inconvenient. Llavors jo el que feia era, com que tenia accés a dintre de l'escenari, doncs fotografiar-los per separat.
realment va ser molt maco. Ens va agradar molt veure'ls a tots dalt de l'escenari una vegada més. I a més és que estava ple de gent d'aquí, gent que coneixies i tal. Vull dir que va ser molt maco, una gran trobada. A nosaltres ens hauria agradat que hagués estat aquí a la Garriga o a Granollers. Però bé, també ens va servir d'excusa per fer un plan junts, que ja costa, cada vegada costa més fer plans junts. Ens va servir d'excusa, però sí, ens agradaria que poguessin tocar per aquí, i tant. Sí, està molt bé que s'hagin tornat a trobar, que hagin anat a les Borges Blanques pel que representa el Bar Eslàvia i per les comarques aquelles de lleidatanes, però jo penso que si definitivament decideixen no tornar a tocar junts, jo crec que l'últim concert ens el mereixem a la Garriga. Som-hi ara, si recuperem la informació del temps. Abans, però, imatge del dia, fotografia avui de Miquel del Río des de Caldes de Montbui, amb aquest primer plano d'aquesta façana de la Torre Marimon, un dels edificis emblemàtics que es troba en aquest municipi. Vinga, el temps. Hola, què tal? Aquest dimecres ja s'ha començat a escalfar una mica més la cosa, sobretot a les comarques de Ponent, on hem arribat als 33-34 graus, però encara la calor va a mig gas, podríem dir, cap a la costa i prelitoral, on aquest matí a primera hora hi plovia, sobretot a la banda de Barcelona, i ja aquesta tarda amb alguns núvols que no s'han acabat de trencar. I aquesta pujada de temperatura d'algunes comarques ja es farà més palesa al llarg de les properes jornades. Avui estem com en el segon pis, demà i divendres arribarem a l'àtic, però no pas arribarem al terrat ni al sobreàtic. Per tant, d'onades de calor no en tindrem les properes jornades, una calor com la que toca, en qualsevol cas. I una mica de mala mar, que estem tenint en alguns indrets de la costa, i una bona mostra és aquest corb marí que s'anava observant aquestes batzegades de les onades en el cas de l'Escala, una imatge que ens envia en Manel. Les properes hores encara, el dijous al matí, hi haurà una mica de mala mar a la banda de la Costa Brava perquè encara tindrem un palet de vent de tramuntana. Tramuntana, fins i tot en algun moment, girarà cap a Ponent, especialment ja a la vall del Fluvià. Això farà que hi hagi aquesta maró. A la resta de la costa, doncs un temps més tranquil, i el dijous al matí sense pluges. No tindrem els xàfecs, ja diem, que han descarregat a primeres hores del matí. De fet, simplement quedaran alguns núvols dispersos per la Catalunya central o les comarques de Tarragona, especialment a la costa, més gruixuts a les Terres de l'Ebre, però aquests núvols no deixaran pluja. I la temperatura nocturna, o la mínima del dijous, que serà com la d'avui. Per exemple, baixarem a 17 graus a Girona, a 20 a Barcelona o Tarragona, 19 graus a Lleida, sí que continuarà fent força fresca a les baixes del Pirineu. 7 graus tindrem a Viella o cap als 8 a Puigcerdà. En canvi, la tarda del dijous no tindrem ni 7 ni 8 graus, en tindrem 30, 34, 35. A les comarques de Ponent, sobretot aquí, a la terra ferma, on l'ambient es farà més càlid, també a la Catalunya central. I arran de mar, també pujarà la temperatura respecte a avui, amb aquestes màximes de 26 a 29 graus aproximadament. Tot plegat amb una tarda de dijous molt plàcida. Estarem parlant de molt pocs núvols, alguns per decorar el cel i prou. I atenció, perquè arriba algun canvi de situació ja en vista el cap de setmana. De moment, el divendres, a últimes hores de la tarda, arribaran alguns nuvolots per les comarques de Lleida. La nit de divendres a dissabte, algun patac d'aigua al Pirineu lleidatà, però farà més calor. I el dissabte no variarà la temperatura i tindrem un dia més variable, sobretot a les comarques de Tarragona i Lleida, algun xàfec. Que vagi bé. Així acabem. Això sí, no desconnectin perquè avui tenen dues propostes aquí a BOTV. Tot seguit, a les 9, especial Infofesta, dedicat a la Festa Major de Bigues, amb els principals actes d'aquesta Festa Major. I a les 11, especial a prop del DOC, amb el documental El noi de la càmera, en homenatge a Eduard Olivés. No s'ho perdin, nosaltres tornem demà a les 8. Bona nit.